Bé, bon dia de nou. Ara són exactament les 11 i 26 minuts del matí. Seguim en directe aquí al Primera Columna, Canal 21 Ebre, i és dilluns i per tant saludem a Sis Colau. Sant, molt bon dia. Bon dia a tothom. Gràcies per acompanyar-nos una setmana més. A vosaltres, sí. Els hem l'actualitat, una actualitat que passa, m'apuntes aquí, per comentar com funcionen les clavegueres de l'Estat i el joc brut de l'Estat per, a partir del 2012, intentar tallar les ales a l'independentisme. Cada vegada es van sabent més coses. Sí, exacte, exacte. A partir d'alguna manera de l'admesa a tràmit per part d'un jutjat de Madrid, no? De lo que s'ha anomenat l'Operació Catalunya, van sortint coses noves que d'alguna manera fan veure que la cosa fa pudor, per dir-ho d'alguna manera, no? Hi ha determinats noms que surten reiteradament i que fan pensar en que hi ha hagut una actuació, si no delictiva, propensa a valorar-la, considerar-la com sospita, no? La Dolors Cospedal, l'Alicia Sánchez Camacho, el policia Pino, el Villarejo, el Fernández Díaz, són tot una sèrie de noms que van sortint al voltant d'una actuació molt, diríem, molt bruta, que posa en qüestió el paper i la funció de l'Estat. Un pot entendre que l'Estat, en aquest cas, pugui defensar la idea de que no és bo que hi hagi discreció o que hi hagi algun territori que es vulgui d'alguna manera independitzar o estar al marge de les decisions que es puguin prendre a nivell col·lectiu. Això em sembla del tot honest. Ara, los tripijocs i la manera en com això es vol aconseguir a través de falsos informes a base de querelles o a base d'empresonar gent que després, el cas Rossell, que després s'ha demostrat que no hi havia causa per a tal, doncs tot això fa pensar que hi ha tot un rerefons en el esdevenir de la democràcia espanyola que no s'ha acabat de solucionar. Què vol dir això? Vol dir que possiblement han fet una transició, transició voldria dir el passar d'una dictadura a una democràcia, en la qual durant aquest període hi han hagut coses que no s'han acabat d'enllistir. I quan dic que no s'han acabat d'enllistir, vol dir que d'alguna manera és possible que l'aparell que governava en el temps del franquisme no s'hagi depurat en totes les seves conseqüències. I quan dic depurar en totes les seves conseqüències, vol dir que és difícil que estructures antagòniques puguin conviure en un sistema com l'actual. I parlo d'un sistema com l'actual, vol dir en un model de Constitució que defensa l'autonomia dels territoris i que propicia que cada territori d'alguna manera pugui tenir la seva pròpia identitat. Ho hem dit aquí més d'una vegada i jo continuo pensant així. Voler la independència d'un territori no és un delicte. I que hi hagi persones que es declaren o vulguin ser independentistes mereixen el mateix respecte que poden tenir aquells que volen l'unionisme i que pensen que Espanya és una grande i libre. És a dir, en aquest sentit, tant mereix el respecte un com l'altre. El que no es pot fer és fer joc brut, saltant-se-ho tot, perquè en realitat saltar-se-ho tot, no? Per a garantir determinades propostes o per defensar determinats models de país i d'Estat, no? I aquí ens trobem en tota una sèrie de qüestions que no s'han resolt i que, com tu dies bé, van apareixent paulatinament, és un ritornar-lo, no? Hasta que no es tanque bé la ferida i que no se solucione bé la qüestió, doncs aniran sortint cada cop més qüestions d'aquest tipus. Per què? Doncs, bueno, jo suposo que és com una malaltia. Quan s'ha fet un mal diagnòstic d'una malaltia i s'han donat solucions no adients, la malaltia continua. I a vegades aquesta malaltia té unes conseqüències realment catastròfiques. I jo penso que el que s'està passant actualment amb la situació de l'Operació Catalunya i altres qüestions és que no s'ha donat la resposta adient quan convenia.
I quan parlo de resposta adient, parlo d'una resposta democràtica, d'un país democràtic que defensa la pluralitat d'idees i que defensa, evidentment, el dret de que tu puguis sentir-te independentista o ser independentista de la mateixa manera que defensa que algú es pugui sentir autonomista o unionista. Tot això que està sortint i el preu que s'està pagant, perquè detrás de tot això hi ha interessos no només polítics, sinó també econòmics, doncs d'alguna manera és escandalós i ens posa el país, en aquest cas Espanya i Catalunya, evidentment, amb una tessitura de difícil solució. Perquè, clar, tota aquesta gent que ha patit les conseqüències d'una persecució d'alguna manera desaforada té tot el dret del món a dir a mi no se m'ha tractat igual que altres. Per tant, independentment d'una altra qüestió, que és que l'encaix Catalunya-Espanya, quan es donen aquestes circumstàncies i quan es donen aquestes situacions, és un encaix cada vegada més difícil i de més difícil solució. Perquè si jo sé que tu em tractes malament a mi, és difícil que jo vulgui anar a prendre un cafè amb tu o que pugui arribar a un diàleg. Uh-huh. I això no és bo. Això no és bo. Per tant, no sé, jo, a mi m'agradaria que, ja que s'ha obert ara la possibilitat, a través de que un jutjat de Madrid ha admès a tràmit aquesta querella, doncs que això pogués servir per revisar actuacions i perquè qui tingui que pagar, pague per les seves actuacions en nom de vés a saber què, no? Uh-huh. Perquè, clar, tota una sèrie de personatges que hem comentat i altres que estan sortint últimament, doncs en el seu moment ocupaven càrrecs realment importants, uh-huh, com puguin ser ministres o quasi bé vicepresidents de govern. Uh-huh. Això és greu. És greu. I no hauria de ser admissible en una societat democràticament madura. Uh-huh. És important que qui la fa la pague, també en el cas Negreira, no? En el cas este que afecta el Barça, volies parlar d'aquestes implicacions, sí, fins i tot penals, no? Que poden haver, sí, en el cas sí, de suposada compra de favors arbitrals per part del Barça. Sí, a veure, la bola, del que vam comentar aquí i que he comentat alguna vegada, no? La bola cada vegada es va fer més gran, no? I es va fer més gran perquè precisament, i a mi, jo estic sorprès com a soci del Barça i com a persona que li agrada el futbol, estic sorprès de que no hi hagi cap tipus d'explicació per part dels organismes oficials del Barça, ni del president ni de la Junta. No sé què esperen per posar damunt la taula què és el que està passant, uh-huh, i quin és el seu grau de responsabilitat. Claro, perquè, a veure, això que va passar ahir al camp de l'Atlètic de Bilbao, Sant Mamés, doncs passarà segurament a més camps, perquè l'actitud que el Barça està adoptant no és una actitud de transparència ni d'aclariment. Està ajornant, donant explicacions de coses que són molt greus. Que són molt greus. I ja ho he dit aquí alguna vegada i torno a repetir ara, el Barça no es pot permetre que això sigui d'alguna manera veritat i que posi damunt la taula la més mínima possibilitat de dubte respecte a la seva honradesa i a la seva claretat i transparència davant l'actuació i el paper dels àrbitres. Els culers ens han exclamat moltes vegades del favoritisme de la classe arbitral respecte al Real Madrid. No dic que no hagi estat, però ara nosaltres, i parlo com a culer, estem fent servir les mateixes armes o volem fer servir les mateixes armes. Això ens desautoritza de totes les maneres de presentar qualsevol queixa davant de ningú. Perquè nosaltres hem volgut o volem fer el mateix que altres, els quals, no sé si en coneixem de causa o no, acusem d'haver-ho fet. Això no és admissible. Això no és admissible. Jo sóc soci del Barça. I a mi m'agradaria que com a soci i altres socis poguéssim demanar unes explicacions al club per a què aclareixi la situació. I si no, jo crec que el mateix club s'ha de defensar
I per tant, defensar-se voldria dir portar als tribunals al mateix club, portar als tribunals els presidents que han fet possible això, hagi o no hagi prescrit aquesta actuació. Perquè si no, d'alguna manera, el nostre silenci, i quan parlo del nostre silenci és el silenci dels socis, davant d'una situació, ens fa còmplices. Perquè aquí la gent, d'alguna manera, a vegades podem dir, a veure, és que són molt ingenus, altres clubs també ho han fet, també ho fan, això no ho han fet només nosaltres, i altres que, no, això no, a mi no em val. Jo crec que si som persones com hem de ser, honestes i honrades, jo crec que el que hem de fer és denunciar les situacions en les quals no és admissible, ni des del punt de vista ètic, ni del jurista, ni jurístic, ni o jurista, ni del penal. S'ha de portar davant dels tribunals, i per tant, penalment, a tots aquells que han fet possible això, sense que el club en sigui conscient, perquè quan s'han votat pressupostos o quan s'han votat qüestions, en lloc apareix una partida de dir per demanar informes als àrbits, per demanar vídeos als àrbits, informes i vídeos que no apareixen en lloc, doncs destinem tants diners. Clar, això és molt greu. I torno a dir que el Barça, en aquest cas la Junta actual, està tardant en donar unes explicacions tal i com Déu mana. Perquè això de dir, ara que s'ha sumat al Madrid en la querella que presenten, ara ja hi som tots, ara ja tots van contra el Barça. Este victimisme no se'l creu ningú. Perquè han fet, si és així, s'han estat fent coses que no són legals, que no són d'alguna manera jugar net, i no podem això, perquè si no ens estem desautoritzant, i la prova és el que va passar ahir a Sant Mamés i el que passarà a altres camps si no es donen explicacions i no, si no s'és transparent. I a mi personalment em sap molt greu que això, com a aficionat al Barça, com a culer, com a soci, no sigui així. Hauria de dimitir Joan Laporta? Després de tot el que... Bueno, primer s'han de donar explicacions. I si aquestes explicacions no són convincents, jo crec que no Joan Laporta, tota la Junta Directiva ha de dimitir, s'ha de nombrar una comissió... Gestora. Gestora, i la comissió gestora hauria de propiciar que els socis i que el club es presentés als tribunals d'alguna manera com a part afectada i acusar a tots aquests presidents de l'actuació que han tingut si no hi ha unes explicacions convincents. Això ha de ser així. Perquè una cosa és que a determinades persones, siguin presidents, vicepresidents, membres assessors de la Junta, hagin actuat com han actuat, i una altra cosa és que el club això ho pugui permetre. Que el club això no ho ha de permetre. Nosaltres, el Barça, com el Madrid, com l'Atlètic de Bilbao, com potser, no sé si també l'Osasuna, no? Som unes entitats que no som entitats que depenem d'uns inversors o d'uns clients, per dir-ho d'alguna manera. No som una societat anònima. Nosaltres som un club on, d'alguna manera, els propietaris som els socis. Per tant, si som els propietaris, els socis, en tant que propietaris tenim tot el dret del món i quasi diria l'obligació de demanar responsabilitats i de demanar explicacions. I si no, si aquestes explicacions no són les que han de ser, no són transparents i clares, jo crec que el mateix club, i per tant els socis, han de presentar una querella criminal contra tota aquesta gent que ha actuat d'aquesta manera. I tota aquesta gent ve des del senyor Gaspar al senyor Bartomeu, incloent-hi el senyor Laporta, perquè durant un temps també hi va estar implicat. Si no hi ha explicacions com Déu mana. Clar, tothom té el dret a la presumpció d'innocència mentre no es demostri el contrari o mentre no hi hagin les explicacions pertinent al respecte. I jo crec que la manera d'actuar hauria de ser aquesta. Els presidents passen durant 4, 8, 12 anys, els que sigui, però el club roman, i el club és molt més important que els presidents. I jo crec que hem de preservar això i hauríem de ser coherents amb aquesta idea. Perquè si no, no sé, si tot s'hi val, jo en aquest joc no hi jugo. I crec que molta gent en aquest joc no hi volem jugar. A part de que es posa el focus damunt de l'entitat
dels àrbitres, els quals d'alguna manera també se'ls acaba qüestionant. És a dir, si el Barça ha fet això i els àrbitres s'hi han prestat, vol dir que tan corrupte pot ser el Barça, o més que el Barça, les juntes directives del Barça del seu moment, com els propis àrbits. Jo crec que els àrbits fan bé en presentar la querella criminal que puguin presentar i en demanar que les coses s'aclareixin. I crec que des del club hauríem de fer el mateix. Mm. Molt bé. Una altra qüestió que volies comentar, crec que teníeu reunió de la plataforma del nou hospital amb l'alcaldessa. Sí, jo ara fa un moment sortim i he trobat amb la tertuliana que tu has portat. Sí, amb la Irene Negre. La Irene Negre, no? I la Irene Negre em comentava, bueno, a veure si us moveu i tot això. I jo he dit que sí, que ens estem movent, nosaltres ens estem movent. La plataforma continua activa encara que no féssim grans coses, que les fem, però a vegades no es tracta de sortir a la premsa i explicar coses, sinó de fer feina i treballar. Este matí ens hem reunit amb l'alcaldessa. El dia 21 ens trobarem amb la directora de Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre. Aquest dijous anem a Barcelona a una comissió de salut del Parlament. I estem fent feina i estem treballant per a, amb la mateixa línia que d'alguna manera ens identifica. Nosaltres volem un hospital nou i treballem perquè això sigui possible. Aquest matí ens hem reunit amb l'alcaldessa, que ens ha atès molt bé, com sempre. I l'alcaldessa ens ha dit el següent. Mira, l'Ajuntament ja ha fet una proposta de disseny de l'hospital, bàsicament de disseny, és a dir, d'ubicació de l'hospital, en una parcel·la de 73.000 metres quadrats, en la qual el que ha fet és fer una proposta de dir com es podria ubicar l'hospital, perquè clar, el Departament de Salut li demana a l'Ajuntament de Tortosa una parcel·la de 45.000 metres quadrats. L'Ajuntament de Tortosa, a canvi, no és 45, sinó 73.000. Per tant, sobren, entre cometes, 30.000 o 20.000 metres quadrats. Però l'Ajuntament, d'alguna manera, juntament amb el Departament de Salut, ha de definir la parcel·lació, voldria dir, quina ubicació concreta ha de tenir l'hospital. Dintre d'esta parcel·la de 75.000 metres quadrats, quants metres quadrats ha d'ocupar l'hospital i quina superfície ha d'ocupar. L'Ajuntament ha fet una proposta, segons ens ha dit l'alcaldessa, i ara estan a l'expectativa de que el Departament de Salut doni una resposta al respecte. L'Ajuntament, l'alcaldessa li va fer una proposta al conseller de Salut, el conseller de Salut s'ho estan estudiant per donar el seu vistiplau sobre la ubicació. A partir d'aquí, a partir de la resposta del Departament de Salut, doncs s'aniran definint totes les altres qüestions. Això és el que ens ha dit l'alcaldessa. Nosaltres ara, el dia 21, anem a parlar amb la directora de les Serveis Territorials de Salut de les Terres de l'Ebre perquè ens doni la seva versió. Nosaltres solem actuar d'aquesta manera. Qui són els afectats? Departament de Salut, Ajuntament de Tortosa. Anem, fem un seguiment del que està passant a nivell de l'Ajuntament de Tortosa i fem un seguiment del que està passant a nivell del Departament de Salut. A vegades ens hem trobat en una situació una mica, entre cometes, kafkiana, que és que un s'ha donat la culpa a l'altre del per què les coses estan o no estan estancades o no tiren endavant. Sí, clar. L'Ajuntament torna la pilota al Departament de Salut, el Departament de Salut torna la pilota a l'Ajuntament. Una mica marejant la perdiu, que es diuen. No? Nosaltres ja estem en una situació en què això, aquesta pel·lícula ja l'hem vist, i per tant ja no ens ve d'aquí. Què vol dir això? Vol dir que nosaltres estem posant ja i volem posar una mica de pressió cada vegada més perquè cada part faci la feina que li pertoca. Per això dijous anem al Parlament per, a partir d'una comissió de salut, no?, parlar sobre el tema i veure com, si en una propera ocasió podem intervenir per veure com s'estan fent les coses i per accelerar futures actuacions. L'alcaldessa també ens ha dit que encara no hi ha hagut cap demanda de permisos d'obres ni per al aparcament,
famós escalèctric, ni per a les obres de remodelació del Verge de la Cinta, el nou edifici i coses d'aquestes. I que mentre no hi hagi cap demanda, evidentment no es pot pronunciar, i això té raó. És a dir, l'Ajuntament no pot donar permís d'obres si no hi ha una sol·licitud de permís d'obres. Evidentment. I ens trobem en aquesta situació. Nosaltres, d'aquí uns dies anem a parlar amb la Delegació de Salut per a veure com està la qüestió. Però també sempre en la mateixa voluntat. La nostra voluntat és qüestionar, evidentment, les obres que es volen fer de remodelació al Verge de la Cinta, per a que aquestes obres no condicionen la construcció del nou hospital. I per tant, en aquest sentit, és que ja hem demanat a l'alcaldessa si hi havia permís d'obres per a fer les obres allà dalt, al Verge de la Cinta, i l'alcaldessa ens ha dit que d'alguna manera no s'ha fet. I també li ho hem dit perquè l'alcaldessa, d'alguna manera, ha anat veient el que ha passat sobre un projecte dels Josepets. L'Ajuntament volia fer un pavelló, o vol fer un pavelló als Josepets, i de moment Patrimoni els ho ha aturat. Nosaltres ja hem advertit a l'alcaldessa que considerem que si Patrimoni ha actuat amb tanta diligència respecte a l'obra dels Josepets, és possible que pugui actuar en tanta o més diligència en les obres al Verge de la Cinta, perquè l'entorn patrimonial del Verge de la Cinta no té res a veure amb l'entorn patrimonial dels Josepets. I si s'han estat tan estrictes en l'actuació amb els Josepets, que me mereix tota la confiança, perquè el patrimoni ha de fer el que pertoca, no ens ensenyaria que davant la possible actuació dalt al Verge de la Cinta en les obres de remodelació, Patrimoni també actués amb tanta diligència, la qual cosa propiciaria que les obres s'aturessin. I això ens remet a un escenari ja conegut de propostes i projectes anteriors que s'han diluït i han quedat en no res. I novament, tornem a començar la roda esta de proposar i no fer. I clar, això no és just. No podem estar jugant, sobretot en un valor tan important com és la salut de la gent del territori. Molt bé, una última qüestió. Volies parlar dels 10 anys del Papa Francesc. Sí, avui hem vist a la portada de l'ABC, crec que era, que recordaven aquests 10 anys de papat. Sí, avui, exactament avui, el 13 de març del 2013, amb la renúncia de Benet XVI, hi havia un conclave i hi havia un nou papa, que és Francesc. No? A veure, jo crec, bueno, ho dic tant com a creient, com a persona que d'alguna manera analitza o pot veure les coses des d'una perspectiva més sociològica, no? Jo crec que hi ha un trencament, o la figura del Francesc representa un trencament a una línia més moderada d'Església que representava la figura de Joan Pau II, evidentment, i de Benet XVI. Tot i que tots dos tenen un perfil diferent, distint, el Benet XVI, com ja vam comentar aquí, el motiu de la seva mort, no? És més un intel·lectual, no? Però sí que era més proper a postures, diríem, entre cometes, més conservadores, no? Mentre que la figura del Papa Francesc és una figura més, diríem, més oberta, més en la línia dels jesuïtes, o almenys d'un cert sector dels jesuïtes, perquè el Bergoglio, no, és jesuïta. No? Llavors, clar, durant tot aquest temps que ha presidit l'Església, ha anat donant, d'alguna manera, mostres d'una actitud d'obertura, si més no, a l'hora de plantejar qüestions que altres no havien plantejat ni havien posat damunt la taula. Per exemple, la idea de la família, no? Este concepte de família que era d'alguna manera tan clàssic en l'Església, el Papa Francesc no dic que l'ha qüestionat, sinó que ha obert la possibilitat a entendre la família des d'altres perspectives. El tema mateix de la relació o de la vinculació no només
en motiu de la pandèmia, sinó per altres qüestions, de la vinculació de la relació de l'ésser humà envers la natura. No? Va fer una encíclica, la Laudato Si, que d'alguna manera resitua el paper de l'ésser humà en relació amb la naturalesa, més enllà de qüestions que puguin ser la crisi climàtica o altres qüestions. No? El paper, per exemple, de la dona dintre de l'Església és una qüestió que el Papa Francesc ha obert. De cap de les maneres estic dient, ni ho diré, perquè crec que no és així, que el Papa Francesc hagi establert una certa paritat en l'Església, ni que el Papa Francesc hagi donat el protagonisme que es mereix la dona a l'Església. Però sí ha obert una porta per a que això sigui en un futur o que es pugui anar debatint i es pugui resituar el tema de la dona a l'Església de la mateixa manera que està plantejant la qüestió del feminisme en la societat. No sé, ara últimament ha sortit altra qüestió relacionada amb el celibat, amb els clergues, que és una qüestió que d'alguna manera també posa damunt la taula i anticipa un possible debat, una possible discussió al voltant. No? Lo significatiu per a mi d'aquest papa és que ha obert possibilitats que altres mai havien plantejat o que d'alguna manera havien ha estat molt estrictes en aplicar una doctrina, la doctrina de sempre, la tradicional, sense que d'alguna manera donés peu a obrir cap debat. No és d'estranyar que davant d'aquesta situació, el fet d'obrir finestres i airejar la situació de l'Església hagi tingut i tingui la contestació que té, perquè ja ho veiem que el món, d'alguna manera, també va tendint a actituds més conservadores i més intolerants. El que passa en l'àmbit de la política també passa moltes vegades en l'àmbit de l'Església. I hi ha tot un sector molt refractari i que té molta força i que té molta influència en el si de l'Església, molt refractari a obrir qüestions d'aquest tipus. No sabem com continuarà la cosa, però sí que podríem dir que almenys per mi, els que som creients, no? I ens sentim identificats en la idea de l'Església, això ha representat i representa, no sé, un obrir finestres i una alenada nova, no? I agraïm i voldríem, clar, alguns voldríem que la cosa anés més enllà, però, bueno, a poc a poc crec que és positiu que hi hagi un papa d'aquestes característiques i que comenci a obrir d'alguna manera i ventilar una església que ha estat massa tancada en si mateixa i ha estat poc sensible a la realitat social en general. Molt bé, Cisco, perfecte. Ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies. D'acord, gràcies a vosaltres. La propera.